Comprant a Vilanova i guanyem tots. Amb aquest lema, l'Associació Vilanova Comerç de Vilanova del Camí ha engegat una nova campanya de conscienciació per promoure el comerç local. S'han distribuït diversos cartells pel municipi publicitant una campanya que posa èmfasi en que no cal anar molt lluny per fer la millor compra. Des de l'Ajuntament i des de Vilanova Comerç asseguren que aquestes iniciatives ajuden a crear ocupació i mantenen viu el barri. Per això animen la ciutadania a comprar al municipi i a descobrir els productes i serveis que s'hi ofereixen. La campanya Comprant a Vilanova i guanyem tots s'allargarà fins al Nadal.